obrim, doncs, aquest nightclub, que no sé si serà el primer i l'últim, però vaja, com a mínim, un nightclub el tindrem. Per obrir un club de nit ens hem buscat una excusa, que és l'excusa del programa 500. Senyores i senyors, efectivament demanem un poc de silenci a la grada nord i a la grada sud. Torna enrere, quan estigui massa lluny, podré tornar enrere. Vine cap aquí, Pepe, vine, que si no se m'escapes. Pepe, vostè creu que la unitat d'Espanya està en perill? Yo particularmente duermo envuelto en la bandera cada noche. You can lift your head on. You can lift your head on. Moi, ça, moi, mais moi. Well, you can do anything over my blue suede shoes. Please the words of wisdom, let it be. And when the night is cloudy. Un cosmos que era capaç de generar lligams entre les persones. Dic, on dia? Si això és el laboratori de l'amor. És així.